La Biblioteca Gabriel García Márquez de Sant Martí, a Barcelona, atenció perquè és una de les quatre finalistes a millor biblioteca pública del món d'aquest any. Enric Botella, explica'ns què la fa tan especial. I espectacular, diàfan, on hi domina la llum natural. També hi destaca, però, el projecte comunitari que hi ha al darrere d'aquesta biblioteca. Això l'ha dut a ser una de les quatre finalistes del Premi a Millor Biblioteca Pública del Món de l'any 2023. De fet, el jurat en destaca que és un espai referencial i icònic, Neus, però també parlen del fet que representa els valors d'una ciutat sostenible. Sí, bé, l'edifici, com has dit, no? És espectacular i ja es veu, però una de les coses que ha valorat també el jurat és la implicació que té la biblioteca amb el territori, amb el seu entorn social, amb la comunitat educativa. No deixa de ser una comunitat d'aprenentatge, també una biblioteca. De fet, les biblioteques cada cop més deixen de ser tant un espai de préstec de llibres, que ho segueixen sent, com un, diguem, un agent aglutinador de les societats on són. Sí, sí, ara mateix, ara la biblioteca està passant, mireu, des d'aquí, s'està fent en l'aula digital formació per a gent gran, en l'objectiu de superar l'escletxa digital, que es diu, també s'està fent un club de lectura d'unes dones que es reuneixen per a no tant un club de lectura, com diguem, no, com un grup de gent que es reuneix per compartir lectures, com s'està fent una visita escolar, vull dir, és molt més que préstec, sempre al voltant de la lectura i del fet lector, però molt més que no el préstec de llibres. Sempre tenint en compte, diguem, la implicació amb el teixit social, associatiu, que suposo que això també es té en compte en aquesta mena de premis. Sí, sí, també. Aquí hi ha un projecte també molt, molt especial pel que té de novedós, que és el tema de la ràdio. De la ràdio i del seu vessant pedagògic. Vull dir, el fet que ja han passat per la biblioteca 10 escoles i col·legis de nens que han après no només a locutar, sinó també a lluitar contra les fake news, a buscar informació contrastada, vull dir, a poder fer allò tan malmès ara, no?, com és la comprensió lectora a través de la lectura en veu alta. En aquest sentit, això és una de les coses que més es valora. Aquesta biblioteca fa escassament un any que funciona. Multiplica per 11 la biblioteca que hi havia abans en aquest barri. Quina ha estat l'acollida? Genial, vull dir, la biblioteca partia d'una biblioteca petita, eren 280 metres quadrats, però d'una llarga trajectòria, eren 50 anys gairebé. Però el fet d'aterrar aquest edifici en el veïnat els ha fet sentir-se superorgullosos. Nosaltres, d'eixos de la biblioteca, és allò que et comentava, no?, fora de càmera, li diuen el Guggenheim de la Verneda, perquè això parla també de com d'orgullosa està la comunitat que venen, doncs, a raó d'unes 1.100 persones diàries de mitjana a la biblioteca. Parlant de com s'organitza i del paper que representen les biblioteques a la societat, aquest és un barri precisament mancat, potser dic, amb les arquitectòniques, i això també li dona més importància aquí. Sí, sí, s'han juntat les dues coses feliçment. Vull dir, per una banda, un barri, un territori ja avesat a venir a la biblioteca, els índexs de préstec eren molt elevats i de participació també amb el fet que l'atracció que provoca un nou equipament on pots fer més coses que el que feies abans en l'altra biblioteca. Gràcies, Neus, i enhorabona per aquest projecte, aquesta biblioteca Gabriel García Márquez a Sant Martí de Provençals, que més enllà de premis ja heu pogut comprovar que és un projecte d'èxit pel seu plantejament, la seva proposta i la creació de comunitat al barri. Moltes gràcies, Enric Botella. Estàvem meravellats veient aquest recorregut que ens feu per aquesta biblioteca, que és obra del despatx Sum Arquitectura, dels arquitectes que dirigeixen aquest estudi, la Elena Horta i el Guillermo Sevillano. Gràcies per presentar-nos-la, que hi hagi sort, que aconsegueixi aquest títol, però com a mínim ja és molt guanyadora. Anna Guitart, bon dia i benvinguda a aquesta biblioteca meravellosa. Mira, on, per cert, tothom estava amb el telèfon mòbil i les tabuletes i els ordinadors a la mà. Anna, tu també tens una biblioteca enorme, no? Casa, quasi. Déu-n'hi-do. La tinc repartida en diferents habitacions, però sí, però ja m'agradaria això. Mira, Elena, tu deies, tinc ganes d'anar-hi. Jo no hi havia anat i vaig anar fa tot just un mes. Vaig quedar meravellada, realment. És impressionant, no? És impressionant. És que sembla un oasis literari. Sí, sí. Hi havia molta gent amb llibres, Màrius, tranquil·lits. Just avui, ara al matí, en aquest moment, no, perquè això és informació en directe i enganxem a la gent com l'enganxem.